Sí que he tingut referents, al final a casa meva, des de petita, el meu tiet i la meva tieta, tots dos, van estudiar carreres en l'àmbit agroalimentari. Els meus avis vivien en una casa de pagès on tenien bestiar i al final, jo soc del Berguedà, que és una zona on és un sector superimportant, l'agroalimentari. La meva tieta sobretot va ser un referent important i em va fer com estimar la terra i voler treballar per ella. Mai ha sigut la meva intenció ser referent, però sí que sóc una persona que m'agrada molt poder pensar en ser la inspiració per a algú, encara que sigui la meva germana, qui sigui, perquè al final sé que és important poder fixar-te en algú i descobrir que pots fer alguna cosa, perquè a vegades fins que no veus algú fent alguna cosa no t'adones que tu també ho pots fer.